La jove cantant santcugatenca Martina Burón ha publicat el seu primer single l'estiu i a més ara ha estrenat el seu videoclip. La cançó i el videoclip han estat produïts per Crea Music i forma part del premi obtingut per guanyar el concurs musical Objectiu Paqui de Televisió Cardedeu i La Xarxa. Burón va participar en la segona edició d'aquest talent show que busca nous talents de la música catalana i com a guanyadora d'aquesta edició ha tingut l'oportunitat de gravar el seu propi single amb la discogràfica Crea Music. I per acabar aquesta notícia, què millor que deixar-vos amb Estiu de Martina Burón. Llocs, els carrers i un sol que crema ben amunt espanta el fred. Per descobrir, ballar, cantar, saltar, cridar.